Bé, tenim avui convidada per parlar-nos una persona rellevant i que ben segur unirà sent en aquest futur tan complex i convuls en el que estem vivint. I una persona que prové d'una formació que ha destacat al llarg de la seva història, ja des dels començaments, quan encara no estava autoritzada, per tenir un vincle molt estret amb la societat civil, amb les organitzacions associatives populars del nostre país. I això fa que ens sentim especialment satisfets i especialment còmodes en la seva presència. A més, doncs, personalment ens vam conèixer en aquestes circumstàncies. Abans ho comentàvem, fa més de 25 anys discutint junts amb l'administració que hi hagués en aquell moment, doncs, per qüestions que interessaven a les entitats socials, a les entitats no lucratives, a les persones més febles, que són vers les que intentem actuar nosaltres. I a més ve a tractar un tema de fons, que no vol dir que no sigui un tema d'actualitat, és un tema d'actualitat, però és un tema d'abast, que va una mica més enllà d'aquest dia a dia frenètic que a vegades no ens deixa aturar-nos a reflexionar, i que vol precisament, doncs, suscitar aquest reflexionar, aquest pensar, aquest mirar-nos la realitat social en perspectiva. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i cedirem la paraula a Enric Canet, que farà la presentació de la convidada. Bon dia. Benvolguts. Benvolgut Oriol, Maria, Rafa, fonamentalment. Avui tinc l'honor, gràcies a la Dolors, de tornar als meus orígens quan formava part del Consell Permanent del Servei de Colònies de Vacances, com ho vaig fer ja fa 4 anys, quan vaig presentar en Josep Lluís Clarías, un home d'aquesta casa, bon amic i persona admirada, com ho és també la Dolors. Us felicito per haver-la convidat. Crec que la Dolors és, com em deia ahir un amic i company seu, una persona que lliga el compromís i la lluita amb la seva vida. Una persona que hauríem de definir abans que tot com a dona, com a mare, com a veïna de Gràcia, com a barcelonina, i que això la fa estar molt a prop de la gent. Amb la Dolors compartim també el fet d'haver format part del secretariat del Consell de la Joventut de Barcelona i del Consell Nacional de la Joventut de Catalunya, evidentment amb bastants anys de diferència, com es pot observar. En el meu cas, enviat pel Servei de Colònies de Vacances en un temps d'inicis de la democràcia molt precària. En el teu, en el de la Dolors, un temps que exigia diàleg i debat amb entitats que pensaven diferentment. La presència en els dos consells, així com un any en el Fòrum Europeu de Brussel·les, va reforçar a la Dolors aquelles actituds que la caracteritzen. La recerca del consens, no estigmatitzar l'altre com a enemic, sinó tenir-lo com a adversari dialèctic, escoltant les seves propostes i, si s'escau, fer-les pròpies. És en aquests moments que precisem d'aquesta gran capacitat que ens sorgeix de la nostra part femenina, la capacitat d'escoltar, de comunicar amb empatia i assertivitat, de valorar el que és important i deixar-nos dels detalls. Sigui el futur que ens deixin fer i el que nosaltres lluitem per a construir-lo, el nostre país haurà de tenir uns altres principis fonamentals que ens moguin i que segur que compartim tant la gent de la Fundació Pere Tarrés i totes les entitats del tercer sector, i que són els principis que han marcat la vida de la Dolors. La impossible indiferència respecte al qui pateix injustícia i l'exigència d'implicar-nos fins al moll dels ossos, sense girar la mirada quan ens topem amb qui es troba a la cuneta de la vida. I això ho hem de fer amb aquest necessari primer moment que deia la Maruja Torres, la ràbia del vaya mierda. I aquest segon moment, tant de la tradició d'aquesta casa, la compassió, que ens fa patir tan pregonament amb qui pateix,
que és com si a cadascú de nosaltres ens passés, i per això, al seu costat, tornar-lo a cavalcar per alliberar-lo de la seva situació indigna. La Dolors, com molts de nosaltres, és hereva d'aquesta gran manera de fer del nostre país, que l'ha estructurat almenys des de fa 300 anys, i segurament més, gràcies al teixit associatiu. Tramat per gent com ella, que fa de nus entre les entitats de Diables, les accions a l'Institut, a les AMPAs, entitats de cooperació, associacions veïnals, partits polítics. És la riquesa que genera aquesta teranyina de suport als qui, indefectiblement, la vida els enfonsa. Els seus orígens del Pallars Jussà i de família obrera, el pas per Nausica, amb la inoblidable Loli, les mogudes del Menéndez Pelayo, la UNI, després les entitats socials i a partir del 2003 el seu compromís passa pel Parlament, on amb una certa rapidesa va tenint cada vegada més responsabilitats. No per la seva ambició d'escalar, característica reservada a nosaltres els homes i algunes dones, sinó per ser allà, per la seva actitud de servei, per seguir sent una monitora de joves en el Parlament. I el dia que calgui deixarà l'arena política i tornarà al món social, al barri, a fer de mare o d'àvia i seguir lluitant amb la gent per al canvi social. També he descobert defectes, Dolors. Crec que ets incapaç de fer tota la feina que comences. Almenys es troben dos blocs, inicialment molt actius, que no tenen més articles des del 2012 i el 2013. Una cosa similar. I tampoc la foto oficial. Si us plau, canvia-la, aquesta última foto, que solament li falta el perfil i el número i que no té res a veure amb la realitat. Avui, tot aprofitant l'exposició de la Dolors, sabent que el problema no és renda ciutadana o garantida o mínima, sinó que en la nostra societat opulenta tothom tingui garantit el benestar social i vital, que és, i és un bon moment social per tornar al que és més important i que és la base dels principis d'aquesta casa. Recordar que qui no està contra nosaltres està amb nosaltres i que l'enemic, el nostre enemic, és el poder que esclafa la gent en la misèria. Són les línies vermelles que la Dolors, la Fundació Pere Tarrés, les entitats del tercer sector, tanta gent de bona voluntat del nostre país hem de defensar si volem construir un país inclusiu que tingui el pobre i el desvalgut per sempre més com a únics senyors, en lloc de deixar-los tirats a la cuneta de la vida. Estic convençut que els que som aquí dins ens trobem al mateix costat de la lluita. Gràcies, Dolors, gràcies, amics de la Fundació Pere Tarrés, per obrir la possibilitat de donar-nos-en. Molt bé, doncs moltes gràcies, Enric, i gràcies a tots vosaltres també per venir i venir a escoltar-me una estona. La veritat és que em fa un cert pudor el que explicava l'Enric, no m'agrada que... Algunes de les coses ell les sap perquè jo els he explicat, algunes no sé qui els he explicat, però em temo que em sentiré dir més d'una vegada que sóc una monitora de diputats en el Parlament, com a mínim per algun dels diputats que hi ha ara aquí. Per tant, no t'ho perdonaré, això. Però bé, ho assumirem. I no m'imagino tampoc una millor presentació pel tipus de, bueno, d'explicació, de xerrada o per les coses que us volia dir, que aquesta introducció que em feia l'Enric, no? I per aquest recordatori que em feia el Josep Oriol, de que certament fa no? molts anys que ens coneixem, amb alguns de vosaltres també, i que lliga amb el que també deia l'Enric, i és que precisament ens coneixíem no defensant les mateixes coses quan ens trobàvem des de la seva organització i des de la meva entitat, però que no? jo em vaig aprendre molt, estic convençut que ell també en guarda una bona experiència, no? de tota la feina feta. Jo volia explicar-vos, alguns no sé si sorprendre-us gaire, però en tot cas sí que us volia enfocar la xerrada d'avui en tres grans idees o en tres grans blocs. El primer, una petita foto o una petita radiografia que crec que compartim de quina és la realitat d'emergència social que vivim a casa nostra. Hem tingut oportunitat abans de dinar de parlar amb alguns de vosaltres coincidint amb una certa preocupació de
la quotidianitat que viu tantíssima gent a casa nostra i de la dificultat de trobar-hi respostes i solucions, no? O de veure-hi una solució propera a aquesta emergència social. L'altre és una mica com és que ens trobem en aquesta situació, l'origen d'una situació d'extrema desigualtat que vivim a casa nostra, i de si això ha passat perquè sí, si això tenia remei, si en té, o si hi ha marge o capacitat d'intervenir. I m'agradaria acabar precisament dient que sí, que no només hi ha marge d'intervenir, sinó que lligant amb el que deia l'Enric, no? Quan em presentava, crec que hi ha deure d'intervenir. I que és terriblement injust pensar que no es pot fer res o fins i tot no intentar tot el que estigui a les nostres mans per canviar no només la situació actual, sinó per posar les bases per canviar a llarg termini, no? El que produeix ara patiment, exclusió, desigualtat o que la gent no se n'en surti. Per tant, una mica amb aquest fil o amb aquest guió volia parlar avui. Segurament en la primera part, la de descriure la situació d'emergència social, és en la que menys informació us puc donar, perquè probablement per la feina que feu molts de vosaltres, per la vostra realitat, pel vostre compromís, és igual a vessant que sigui, ho coneixeu també o molt millor que jo mateixa, no? La situació d'atur en la que viu tantíssima gent, entenent que la manca de treball, no? La manca de treball remunerat, per tant trobar-se sense feina és la principal causa de trobar-se sense ingressos, la principal causa de trobar-se sense recursos i per tant la principal causa de trobar-se en una situació de desemparament, de no tenir, doncs, amb què subsistir o en una situació precària. Malauradament això ja no és exclusiu de la gent que no té feina. Avui l'altra cara de l'atur, que és l'ocupació, no garanteix en absolut que la gent se n'en surti. No? Ja no només tenim xifres insuportables d'atur entre col·lectius de forma, no? Entre alguns col·lectius, per exemple, la gent jove de manera insuportable, sinó que a més estem en una situació en què la gent que troba feina tampoc podem garantir que aquell qui treballa, amb contractes a vegades d'un sol dia, amb contractes d'unes soles hores, amb contractes que no garanteixen absolut la mínima, no, sostenibilitat o la mínima dignitat pel salari que reps. Gent que perd la feina, la majoria de les contractacions que es fan són de salaris mínims, són no, les mínimes prestacions, la mínima remuneració, i en canvi tota la major part dels llocs de treball que es venen destruint d'ençà de la crisi són els que afecten precisament a salaris fixos, a condicions laborals estables, a condicions laborals més o menys més dignes. Per tant, una creixent precarització de la gent que treballa, no? Una creixent preocupació perquè molta gent no treballa, però també una creixent degradació d'aquella gent que accedeix a un lloc de treball, en pitjors condicions i en pitjors salaris. I això ens dibuixa una situació precària avui, però sobretot ens dibuixa una situació d'extrema precarietat en un futur. Perquè el principal problema de moltes dones i de molts joves quan arribin a l'edat de jubilar-se no serà si a la caixa de les pensions hi ha més o menys diners, sinó que serà que el seu currículum vital no els haurà permès en absolut acumular els drets de tenir una pensió digna. No pel que passi aleshores a les caixes de la Seguretat Social o el que passi aleshores a la caixa de les pensions, sinó pel que avui és la seva vida laboral. Per tant, amb aquesta situació de precarietat no estem hipotecant només el futur doncs, de tantes dones que són especialment les que tenen contractes més precaris, les que estan més temps sense treballar, les que accedeixen, no? Les que a qui afecta més la temporalitat o a tanta gent jove que no aconsegueix tenir, no? Una ocupació estable, sinó que estem hipotecant sobretot també el seu futur, no? La seva vellesa i condemnant-los a una vellesa molt més precària. La conseqüència actual, no? és en aquestes xifres de pobresa que deia que probablement coneixeu i li dieu com ningú, perquè es forma part, no? Del vostre quotidià, i que ens estem acostumant molt a donar en termes de xifres, no? Els més de 2 milions de persones a Catalunya que viuen en situació de pobresa, el 1,5 milió que ja estan en situació de pobresa, en termes de desnonaments, no? Avui repassava xifres, Catalunya bat xifres rècord en desnonaments per cada 1.000 habitants, en pobresa infantil també tornem a tenir, no? Xifres cada vegada que s'eleven més, el risc de pobresa doble a Catalunya el de l'Estat, però més enllà de les xifres,
crec, i ho faig en un auditori que sé que ho fa, però crec que és important que en el discurs públic no ens oblidem i no ens amaguem només al darrere del que significa les xifres de pobresa, sinó que la pobresa és una realitat que és el dia a dia de molta gent. I pobresa vol dir arribar a casa i saber que passaràs fred, o anar pel carrer i tenir gana, o que aquella persona que et creues a l'escala, o que et creues pel carrer, o que coincideixes a l'autobús, porta un forat a la sabata i el portarà durant tot l'hivern perquè no es pot canviar les sabates. És aquesta quotidianitat que va minant també la dignitat, l'autoestima, la capacitat de la gent, no?, d'en sortir-se'n i d'afrontar la vida, d'afrontar-la amb el seu propi entorn, i que és evident que degrada també el seu entorn més proper, no? Si ets una mare i no pots cobrir el mínim que et demanen els teus fills, sigui en termes d'alimentació o sigui en termes de les coses que les mares considerem que són bàsiques pels nostres fills, i els pares estic convençuda que també, però és evident que afecta el teu entorn, la teva dignitat, que afecta la teva salut física i mental, no? Que és evident que a més té un impacte en el present, no?, en el teu dia a dia, i té també un impacte de nou en el futur, i hipoteca també el tipus de societat que tindrem en el futur, perquè és evident que un infant, un nen o una nena, que avui no rep ni l'alimentació, ni l'educació, ni la formació, ni a vegades l'escalf físic o emocional necessari, també serà un adult que arrossegarà aquestes mancances al llarg de la seva vida, o de nou, si la teva situació actual i present és una, és possible que a mesura que et fas gran això no puguis, també empitjori. Alguns probablement em podeu dir, o m'heu dit alguna vegada, que aquestes xifres, no?, de situacions de pobresa, de vulnerabilitat, no són noves, que la crisi les ha accentuat, que la crisi les ha posat més en evidència, que la crisi les ha augmentat, però que no és nou, no? Alguns m'ho heu dit algun cop. I és veritat. Probablement la diferència és que teníem alguns instruments abans de la retirada de recursos públics, abans de la retirada, no?, de serveis i de drets socials, teníem instruments que ajudaven a mitigar, a pal·liar i a vegades a emmascarar aquesta realitat. Alguns instruments positius, és veritat, és evident que ara trobem a faltar, no?, els pressupostos de les organitzacions socials, els programes infinits, no?, o finits d'ajuda, les beques, les rendes d'inserció, les prestacions diferents, els programes dels diferents ajuntaments. Jo que conec el tema educatiu, doncs tot el que van ser els plans d'entorn, les sisenes hores, tantes i tantes xarxes o petits coixins amb major o menor impacte que ajudaven a mitigar aquestes xifres o aquestes realitats. I altres instruments que les ajudaven a emmascarar, bàsicament un creixement, no?, econòmic basat en el boom immobiliari, que permetia que joves amb formació i sense accedissin a salaris que els hi permetien un consum immediat, que dinamitzaven l'economia, que els permetien deixar de treballar sense preocupar-se per acabar la seva formació. I per tant, no?, l'emmascarament d'aquesta ocupació fàcil i d'aquest diner fàcil, fos per aquest tipus d'ocupació o fos pel crèdit també fàcil per accedir a allò que potser no es podia accedir amb el propi salari, però que el crèdit permetia, no?, i que va ajudar a fer créixer una bombolla immobiliària i un tipus d'economia que allunyava l'accés a l'habitatge, però que alhora permetia, no?, una alegria en el consum. Per tant, existia una part de coixí, existien instruments que amagaven o que mitigaven, però no existia, no?, i ens ho hem de dir, prou capacitat transformadora de les polítiques socials. No hi era, ni de les polítiques socials ni de les polítiques econòmiques. I aquesta manca de capacitat transformadora, d'aprofitar un moment de creixement econòmic o de benestar per transformar, per canviar, és el que ha generat i ha fet possible que després la crisi generi un creixement de les desigualtats, d'una insospitada violència i d'una insospitada cruesa com la que tenim. Un creixement econòmic basat, no?, o que tenia i té, no?, i continua tenint per aquesta incapacitat de transformar l'hegemonia de l'economia financera per sobre de l'economia real, l'especulació, el boom immobiliari, la desregulació, no?, la retirada del control públic o del poder públic de l'activitat econòmica com a màximes i com a objectius, sovint combinat amb la baixada d'impostos o la retirada, no?, o la necessitat de no apretar
fiscalment a la ciutadania i, per tant, amb que l'abundància de recursos que generava des de l'activitat immobiliària permetia fer regals fiscals sense que tingués massa cost social o gaire impacte en les polítiques socials. Anava a dir que us explicaria un secret, però segurament per vosaltres no és un secret. Quan tot això passava, alguns ens entestàvem en posar el dit a l'ull i en recordar que no anàvem bé, però ens prenien una mica per bojos, us haig de dir. Quan nosaltres demanàvem limitar les lleis hipotecàries i dir que s'havia de limitar l'accés al crèdit en funció dels salaris que la gent cobrava i no en funció de la capacitat d'accedir al crèdit, que era una capacitat il·limitada, i ara ho hem vist, no? Amb la imaginació il·limitada de les entitats financeres per fer arribar el crèdit a qualsevol condició i de qualsevol manera, no? Creuant salaris i... Quan dèiem que això no estava bé i que a més era perjudicial per la gent i que portaria problemes a llarg termini, ho fèiem molt poca gent, ho fèiem molt a contracorrent, se'ns escoltava molt poc, hi havia molt poc altaveu per aquest discurs, perquè tot anava massa bé i tothom podia comprar massa coses i tot era massa opulent com per, no? Per fer discursos una mica de mals auguris. Quan demanàvem o dèiem que les reformes fiscals que es feien insistentment, és igual si manés a la dreta espanyola, al Partit Popular, al Partit Socialista i a la dreta catalana i ajudava, no? La gent de Convergència ajudaven sempre aquestes reformes fiscals, que de nou anaven fent beneficis, regals fiscals, desregulació, baixar impostos, que era d'esquerres, us en recordeu, i alguns advertíem que no era el moment de fer aquelles reformes fiscals i que el sistema fiscal espanyol era encara massa regressiu, poc redistributiu, que necessitava, malgrat la propaganda de que era, hi havia molta pressió fiscal, més capacitat d'incidir i de redistribuir, ho fèiem molt pocs, no? Hi havia molt poc ressò de que això calia fer-ho. La combinació letal, per tant, de pobresa i d'aquesta gestió de la crisi, no? De la precrisi, de la gestió econòmica prèvia i de la política que s'ha aplicat a la gestió de la crisi, que és una exclusiva, que és austeritat i poca cosa més, ens ha dibuixat, no? El panorama actual, que és un panorama d'extrema desigualtat. Austeritat com a única resposta que ha sigut, a més, la retirada d'aquest coixí, no? Que deia, de polítiques socials, però la retirada també de la mínima capacitat redistributiva de la política fiscal que existia. S'han retirat les dues coses. Aquesta ha sigut també la retallada, no només de la despesa, sinó també de la capacitat redistributiva i de la capacitat de justícia social que té la política fiscal. Retallades que, no, es manifesten no només en la reducció dels pressupostos, sinó també al darrere en la reducció de la universalitat de molts serveis, en la reducció, per tant, de drets, no? Allò que abans era un dret, ara és una prestació que es pot accedir o no en funció de la capacitat pressupostària de l'administració que toqui, de retirada de les prestacions i del poder absolut d'aquest mantra de l'austeritat com a única recepta per fer front a la crisi. No sé si recordeu, no? Aquells que intentaven convèncer de que l'austeritat era el camí perquè ens portaria a recobrar la confiança dels mercats i que quan això fos possible tornaríem a la mateixa situació de bonança econòmica. Ara ja no és aquest el discurs, ara el discurs és que l'obligació és de retallar perquè no hi ha marge, però els efectes continuen sent els mateixos. L'impacte a Catalunya el coneixeu perfectament, tenim uns pressupostos de l'any 2003 amb més de 2.200 milions menys que els anteriors, dels quals més de 900 milions se suposen, no?, la retallada en polítiques d'educació, salut i benestar. Com deia, el resultat l'evidència en desigualtat, que de nou, no?, podem tenir xifres que ho il·lustren. El Ricard coneix perfectament, no?, les diferències entre els barris de la ciutat de Barcelona i des dels qui coneix i il·lustra perfectament, no?, les seves exposicions dient com barris, no?, el barri més ric de Barcelona, l'impacte de la crisi pràcticament a nivells de renda no s'ha notat i en canvi a barris com Nou Barris
ha baixat, no? La caiguda del seu nivell de renda ha baixat en els límits més baixos d'ençà que l'Ajuntament de Barcelona fa l'enquesta de renda. Xifres o índexs que ens il·lustren, no?, aquesta creixent diferència entre el 20% més ric i el 20% més pobre de la nostra societat, o com l'Estat espanyol i Catalunya de forma també puntera baten tots els rècords de a l'àmbit europeu de creixement de les desigualtats i de societats desiguals. Per tant, probablement el primer missatge o conclusió a treure'n és que la situació de pobresa o de desigualtat no és un mal individual i personal, no és una malaltia que t'ha passat perquè t'has equivocat en la presa de decisions o vas comprar malament o no ets capaç de trobar una feina. La desigualtat i la pobresa són efectes precisament d'aquestes decisions polítiques i econòmiques i socials del qual la gent n'és receptora, no pas causant. I per tant, el dret a ser rescabalat d'aquesta situació no és un dret d'ajuda, no és un dret de caritat, com dèiem l'altre dia amb l'Enric, és un dret de justícia social. És un dret que em compensin d'allò que prèviament m'han desposseït, m'han pres, no?, per un sistema entramat econòmic i social que ha portat a aquestes situacions de desigualtat. La desigualtat no és només, deia, resultat de la crisi, sinó precisament de les polítiques aplicades o de la manca d'algunes polítiques aplicades en situació de crisi. Una austeritat, a més, que s'ha aplicat per barris, o per polítiques, no? S'ha aplicat en els pressupostos públics, s'ha aplicat en els serveis, s'ha aplicat en els drets, però no s'ha aplicat ni a la corrupció, ni al luxe, ni al rescat dels bancs, ni a l'especulació, ni a la riquesa, ni al frau. Totes aquestes activitats no han estat retallades ni se'ls aplica austeritat, a l'inrevés, el que veiem amb certa grolleria és com continuen campant, no?, en paral·lel a la situació de feblesa i de vulnerabilitat de tanta gent. La resposta, per tant, política ha estat una resposta no només feble, no?, davant de la crisi, no només tímida, sinó clarament ideològica i esbiaixada, clarament de protegir uns sectors per davant d'una majoria vulnerable, clarament de defensar i protegir unes rendes o unes activitats per davant d'un patiment o d'uns serveis i uns drets. I hem de dir que probablement la política, però la política més propera, la del nostre propi govern, la de la Generalitat actualment, no està a l'alçada. Altres polítiques sí han estat a l'alçada d'aquesta situació. Abans també ho hem comentat amb amb alguns de vosaltres abans d'entrar al dinar. I volia fer referència, i a més com que veig que tinc uns quants companys regidors o gent del món local aquí, precisament del paper que l'administració local està tenint i ha tingut en la gestió d'aquesta situació. Perquè mentre els pressupostos de la Generalitat es retiraven, alguns ajuntaments han augmentat el 80% el seu pressupost en serveis socials. Alguns s'han pelat les pestanyes, que no sé si ho dic bé, perquè sempre ho dic malament, però s'han deixat les pestanyes, eh? S'han cremat les pestanyes, molt bé. S'han cremat les pestanyes, sempre m'equivoco amb l'expressió de les pestanyes. Alguns de vosaltres, concretament, us heu pelat les pestanyes, cremat. Molt bé. Heu fet un gran esforç per poder donar resposta a allò que la gent us demana i us exigeix, no? Per poder donar resposta al que, no?, les situacions que viviu a la vostra ciutat o en els vostres barris o amb els vostres veïns i veïnes. I la tarificació social, que és dir, escolta, amb els mateixos recursos haig de donar resposta, la mateixa resposta que donava quan en tenia prou, doncs no, doncs anem a prioritzar entre aquelles famílies, no?, per accedir a un tipus de serveis socials amb aquelles famílies que més ho necessiten i per tant distribuint els mateixos diners o fins i tot menys d'una manera diferent. I des d'Iniciativa, des d'Esquerra Unida, des d'alguns, no?, de vosaltres que en sou regidors o des d'altres regidors i ajuntaments hem buscat instruments com aquest. O l'augment, per exemple, dels pressupostos socials o dels pressupostos d'educació en un moment, no?, en el que altres administracions, com us deia, es retiraven. O el paper
que no és ni pressupostari ni de projecte polític, sinó de mediació i de pressió política d'ajuntaments com el de Terrassa, no? A davant de les pròpies empreses de subministraments, no? Per tal de que no hi hagi talls en els subministraments bàsics de les, no? De les llars, i per no només mediar, sinó pressionar aquestes empreses perquè donin, no? Perquè continuïn prestant el servei i no tallin els subministraments a les famílies que no poden pagar. O la reapropiació des dels propis poders públics, no? La remunicipalització d'alguns serveis bàsics, com alguns ajuntaments estan intentant fer, bàsicament doncs, en el tema de l'aigua, o de forma molt especial en el tema de l'aigua. Poso l'exemple del poder municipal perquè, malgrat l'atac, no? pressupostari i polític que viuen els ajuntaments com a eina de transformació i d'innovació política, han demostrat que hi ha marge i que hi ha capacitat d'incidir i que no han restat aliens, no? a la possibilitat d'intervenir. Perquè probablement en una situació com l'actual, el ser neutral, el restar indiferent, el mirar cap a una altra banda, el dir que no es pot fer res, el dir que no hi ha marge, el dir que no hi ha alternativa, és el mateix que ser còmplice o que actuar de manera injusta o que d'actuar de manera que es propiciïn les desigualtats. Per això nosaltres tenim com a prioritat, i des de la nostra formació política, abans ho recordava el Josep Oriol, ara i de forma, no, com a iniciativa i des del SUC, la lluita contra la pobresa, contra la desigualtat, per la igualtat social, per la justícia social, per la redistribució, és un eix troncal i essencial, no, de la política, de les polítiques i del nostre projecte polític. I avui ho fem, no, o vull fer, no, o presentar-ho amb dos nivells. Una proposta a dos nivells. Un, en un nivell immediat, gairebé de pla de xoc, que és aquest pla de rescat social que té dos potes, no? Que és la llei del mínim vital garantit i la pota de la fiscalitat redistributiva. Però l'altra eina, a banda d'aquest pla de rescat social, d'aquest pla de xoc, és la necessitat d'un canvi profund i d'una transformació profunda de la nostra societat en els termes de política econòmica i de política social. En el tema del pla de rescat, i per anar, no, una mica al que era el títol avui de la xerrada, aquesta llei de mínim vital, nosaltres hem presentat una proposta en forma de llei en el Parlament de Catalunya l'any 2013, al mes de maig, si no recordo malament, que és un instrument precisament de rescat social. És aquesta llei de mínim vital que té com a objectiu assegurar que totes les persones tenen assegurades les seves necessitats bàsiques. Bàsicament en quatre nivells: el de l'habitatge, el dels subministraments bàsics, el dels ingressos i el de l'alimentació. I desgranàvem un seguit de mesures, no? o de propostes en cada un d'aquests nivells. En el nivell de l'alimentació, no només incrementar les partides, el que són menjadors socials o beques menjador, sinó també introduir en la cartera de serveis de la llei de serveis socials l'alimentació com un dret en aquesta cartera. A nivell d'ingressos, no cal dir, no? Tota l'ofensiva per la renda garantida de ciutadania, que avui es troba, no? aquesta ILP en tràmit en el Parlament de Catalunya, però un instrument que vagi més enllà de les prestacions actuals vinculades, no? a qualsevol contraprestació i, per tant, que garanteixi uns ingressos mínims, siguin quines siguin les circumstàncies, no? de la persona que s'ha quedat sense ingressos. La pota de l'habitatge, que intenta crear un fons d'habitatge a partir de tots aquells habitatges que avui són propietat dels bancs rescatats i que per tant són bancs que són pisos de tots i que per tant tenen com a objectiu prioritari complir el que diu la llei d'habitatge, que és que l'habitatge ha de complir una funció social i per tant tenir que hi accedeixi qui no pot accedir-hi en altres circumstàncies o condicions. I el dels subministraments bàsics, avui malauradament tan d'actualitat, perquè fins i tot l'instrument precari que el govern de la Generalitat havia posat sobre la taula, que era aquest decret, no, per ajornar el pagament, que era precari i insuficient perquè generava aquesta bola de neu del pagament l'ajornem però
no el condonem, no el perdonem, però fins i tot aquest instrument tan precari han tingut la grolleria, no?, de considerar-lo inconstitucional i per tant fins i tot aquest està paralitzat. En tot cas, el que nosaltres creiem és que les entitats, no?, les organitzacions, les empreses proveïdores d'aquests serveis han de tenir també una exigència pública, donat que el que fan és un servei públic i d'un dret fonamental, doncs d'establiments de preus socials i evidentment de situacions d'impagament, assumir part com a mínim del que suposen aquests impagaments. És un paquet, per tant, que intenta posar una xarxa molt bàsica, és molt mínim, ni diem mínim vital, no ve a solucionar, no?, ni a transformar la nostra societat ni acabar amb les desigualtats, ve a per al cop, però sembla que no ens ho podem permetre. No sé si econòmicament, perquè és evident que té una memòria econòmica que vol un esforç, però el que no ens ho podem permetre segur és políticament, perquè la llei la vam perdre, ens la van tombar, no ens en vam sortir i per tant sembla que políticament no, aquest no és l'instrument. En tot cas, nosaltres som tossuts i us ben asseguro que insistirem per les vies que calgui amb instruments com aquests. Pel que deia abans, perquè no ens sembla que sigui una qüestió només de solucionar una realitat, sinó perquè ens sembla una qüestió de justícia social, de retorn a allò del que la gent ha estat desposseïda, no? I perquè la reflexió al darrere és que no és una situació natural en la que es troba la gent, no?, que es troba en aquestes circumstàncies, sigui puntual o sigui de manera estructural, sinó que són induïdes, no?, aquestes circumstàncies que porten a la pobresa o a la desigualtat, pel propi funcionament del nostre sistema econòmic i social, no? El propi capitalisme porta implícit una sèrie de mals necessaris que durant una sèrie de dècades hem tingut externalitzats a fora del primer món, no?, i que permetien que nosaltres anéssim visquent amb cert benestar perquè externalitzàvem aquesta pobresa més enllà de les nostres fronteres. Ara aquestes fronteres les hem hagut de fer més altes i electrificar-les i posar-los cada vegada valles més altes per aquesta externalització permanent que hem fet. Però ara, a més, ja no n'hi ha prou amb externalitzar-ho fora, sinó que, a més, hem de, no?, el capitalisme i aquest sistema de funcionament ha d'externalitzar aquests mals a la nostra pròpia societat, entre els nostres propis conciutadans, perquè la resta pugui continuar funcionant. I com que ens sembla que això és el tema de fons, no?, el tema de justícia social que cal canviar, instruments com aquests ens semblen necessaris, imprescindibles, però no suficients. L'altre, evidentment, instrument de canvi és el de la política fiscal. Serem molt tossuts, molt, molt, ja us ho dic, molt, i probablement un xic impopulars a vegades, no sé si en aquesta taula, quan parlem de política fiscal, però fins i tot quan ens acusen, quan parlem de l'impost de successions, de que el que estem és reclamar l'impost de la mort, nosaltres continuarem sent tossuts a l'hora de reclamar que qui més té pagui més, coses molt fonamentals, o que qui més contamina pagui més, perquè al final es tracta d'una qüestió de justícia. El principal instrument de lluita contra la pobresa i la desigualtat que hem inventat a les nostres societats es diu pagar impostos, no n'hi ha un altre. I no sé si és només una manca de pedagogia o una manca de voluntat política, però insisteixo en això, serem molt tossuts. I tenim un sistema fiscal, per molt que s'intenti explicar, doncs, que té tipus, no?, equiparables al d'altres països, que en realitat, no?, avui que en repassava una mica el dibuix del que suposa, que en realitat acaba pagant més el ciutadà, no?, en forma d'impostos indirectes o de renda, que els propis beneficis empresarials, que entre els beneficis empresarials acaben pagant més els de la petita i mitjana empresa que els de les grans empreses, i que per davant dels beneficis de les grans empreses encara acaben pagant menys el patrimoni, la riquesa o l'herència. Per tant, és un sistema fiscal completament invers al que hauria de ser la redistribució o la justícia. En definitiva, alguns de vosaltres ho heu escrit, no?, quan aquests dies en el manifest de pobresa, no?, el manifest Pobresa Zero d'enguany parla precisament de fiscalitat injusta, que la fiscalitat injusta ens empobreix, o quan la gent d'Intermón explicava en aquest informe, no?, del tant tens, tant pagues, amb aquest interrogant, que ser ric a casa nostra surt molt barat. I com que ser ric surt molt barat, cada dia tenim més pobres. Una mica aquesta és la conclusió.
per anar acabant, quan totes aquestes formulacions acaben existint, no? Quan la convivència de la injustícia i de la ineficàcia de les polítiques que s'apliquen és tan flagrant, és que alguna cosa falla. I que alguna cosa falla també en la capacitat i en el sistema de prendre decisions. I aquí és on entra, no, un tercer element, que és aquesta grollera connivència del poder polític i econòmic que ha permès, no, que es continuïn prenent o que es prenguin decisions i es continuïn prenent decisions en termes polítics i econòmics que afavoreixen a qui pot gaudir, no, d'aquestes polítiques fiscals o qui treu benefici d'aquestes polítiques fiscals i a qui perpetua en el patiment, a qui pateix la injustícia d'aquestes polítiques econòmiques. Per això el darrer punt que volia apuntar, no, i que deia que forma part d'aquest poder intervenir, sí, no, en un pla de xoc, en un pla de rescat, en pota de llei de mínim vital i pota fiscal, el darrer punt és intervenir també en un canvi de, no, de la nostra pròpia manera de funcionar com a societat econòmica i social. Perquè d'alguna manera aquest canvi ja existeix i ja està existint. El contracte social, el desmantellament de l'estat del benestar, l'hipotecar el que fins ara era comú i públic, no, en termes de privatitzar, és un canvi del nostre model econòmic i social que es fa sense que ens ho preguntin, sense que hi puguem decidir, sense que hi puguem incidir i que té tops en aquesta exemplificació, no? Quan es canvia la Constitució per pagar el deute per sobre de pagar, no, els serveis socials o les necessitats socials, doncs d'amagatotis, o quan la conseqüència no és una societat més desigual. I el que em preocupa també especialment com a força política i com a algú que més enllà del partit, avui o el dia que toqui, voldrà continuar transformant la societat, és els pocs instruments que s'estan deixant precisament per poder transformar i combatre. L'assetjament al que viuen els ajuntaments n'és un exemple, però també l'assetjament al que viuen organitzacions socials, sindicals, qualsevol teixit, no, amb capacitat de transformació. I aquí, si m'ho permeteu, també una apel·lació. Molts de vosaltres sou organitzacions que no només proveïu serveis, que no només feu atenció, sinó que teniu objectiu de transformació social. I aquest probablement avui és el més imprescindible, l'altre és molt necessari, però aquesta capacitat de transformació és imprescindible perquè avui precisament és la que està més perseguida, literalment, també més en joc i més necessària. Acabo precisament amb això, no? Que probablement és el que té més al·licient, però que estic segura que llavors en podem parlar, si voleu, amb vosaltres, que és aquesta necessitat de proposar canvis realment permanents, estructurals i radicals a la nostra manera de funcionar com a societat. Acabo amb un exemple que aquests de, bueno, que a mi, que no sóc una persona especialment docta en temes econòmics, avui em sorprenia, no em sorprenia, m'il·lustrava, no? Llegia un article d'un consultor que explicava el funcionament de les borses, no sé si algun de vosaltres veu llegir, ja que era ahir al diari, que explicava com avui l'economia que mana en el món, l'economia financera, no? El poder de l'economia financera és omnipresent i passa per sobre, no? O que el que es manega, no? A les borses d'arreu del món, està completament lluny no ja de la ciutadania i de la realitat de la gent, sinó lluny de la pròpia economia real. Avui que una empresa pugi o guanyi beneficis en les borses mundials no té a veure amb que tingui un producte millor, vengui més, tingui, no, més capacitat d'obrir nous mercats o actuï millor, no, i sigui millor com a empresa, fent la seva funció com a empresa, sinó que té a veure amb que acomiadi més gent, amb les expectatives que algú és capaç de generar a l'altra punta del món sobre la compra, la venda o la partició d'aquesta empresa, sobre moviments de capital que no responen sovint a cap raó, que es troben les raons després per saber per què una moneda puja, baixa o es compra el deute sobirà d'un estat o d'un altre, no? Ara la culpa és de l'èbola i probablement d'aquí 2 mesos serà d'alguna altra cosa, però és aquesta economia fictícia la que avui passa per sobre, no ja només de la ciutadania, sinó de l'economia real. I és aquest divorci precisament, no, d'aquestes dues economies que fa que avui els que manen siguin, i en termes del que el propi consultor econòmic deia, els ionquis del diner,
no? La cobdícia absoluta per no guanyar mai prou, no? Que és el motor d'aquesta economia financera. O aturem això o la resta seran pedaços que podrem anar fent perquè la gent se n'en surti mínimament. Però el principal forat que tenim precisament és acabar amb aquesta cobdícia com a motor de funcionament avui de l'economia al món. Merci. Bé, ara és el seu torn. Ja saben que el tràmit és molt senzill, és aixecar la mà d'una manera visible, sobretot pels que estiguin més al fons de la sala, i espero les peticions de paraula. Aquí s'anima a trencar el gel, que sempre és el tràmit més complicat. Hem quedat que si no hi havia preguntes, les feia jo. Ho dic com a advertència, perquè us conec. Bé, no deixeu tampoc el periodista fer preguntes, que és el seu ofici i és més rutinari a l'hora de formular-les que vosaltres, que teniu interessos molt concrets i coneixements molt, molt de prop de la realitat que us envolta. En tot cas, la faré primera jo, per trencar el gel. Bé, realment en el diagnòstic de la situació tothom hi està d'acord. Quan tu parlaves de que ser ric surt barat, em recordava un llibre que ara està molt de moda, el Picardy, no? Que és un senyor que, pobre, s'ha de passar tota l'estona aclarint que no és cap marxista, sinó que és un home que defensa la societat de mercat, l'únic que passa que considera que hi ha injustícies en aquesta societat de mercat i proposa determinades alternatives. En l'anàlisi més o menys està d'acord, però quan ve el capítol d'alternatives, doncs el Financial Times se li tira a sobre. I una de les alternatives, per exemple, és l'impost universal sobre la riquesa, que teòricament sembla bastant fàcil de formular i raonable, però a l'hora d'aplicar-lo a la realitat ve un altre element molt preocupant i és la por als mercats i la penalització que puguin fer els mercats a qui tingui aquesta gosadia. Fins a quin punt la democràcia i la voluntat de fer una determinada política està condicionada, diguem-ne, per aquesta fantasmagoria, però que realment és tangible, dels mercats. Home, si hem de fer cas a les respostes que ens donen, és evident que els mercats manen, no? És a dir, que primer ens han condicionat les polítiques pròpies, no? La incapacitat de col·locar el deute dels estats en els mercats fa que no puguem emetre aquest deute, per tant que hàgim de reduir els dèficits públics, per tant, no? A priori sembla que ho condicionen, que condicionen també la capacitat de competir dels estats o de les empreses i que per tant s'ha de tenir en compte, no? Aquesta vulnerabilitat, no? Que el capital pot tenir a l'hora d'ubicar-se en un lloc o en un altre, perquè és evident, no? Que pot ser més atractiu estar en un lloc o en un altre en funció també del mercat. Per tant, a priori sembla que és influent. L'altre és qui és el senyor mercat, no? I quina gosadia tenim a l'hora de seure'l a la taula de davant i dir-li així no podem seguir i per tant anem a canviar les regles del joc. Quin incentiu té el mercat per seure i quina capacitat tenim de pressionar-lo és fruit de la voluntat política, de la capacitat de la ciutadania per pressionar, no? I ciutadania és ciutadà, però és també, no? Tots els intermediaris, interlocutors, representants, i és també quins incentius té aquest mercat, no? Per deixar-se regular, per pactar o per cedir en un tipus de condicions. I avui estem en franca desavantatge en qualsevol d'aquests terrenys, no? En alguns, de totes maneres, crec que amb una certa perspectiva de canvi. Tenim una ciutadania, com a mínim a Europa, que comença a adonar-se que ja no pot continuar sent només un usuari de serveis públics, sinó que o esdevé ciutadà i per tant defensa també els seus drets i s'implica no només en aconseguir-los sinó en defensar-los, o les coses no funcionen. Tenim una demanda també de que les decisions es prenguin, no? A nivell de que representin el que la gent vol.
Probablement aquesta manca de regulació dels mercats deia té a veure amb la manca de voluntat política i això es fa evident o s'evidencia quan acabes veient que qui pren decisions en el terreny econòmic o en el terreny polític, millor dit, en representació de la majoria de la gent, no ho fa servint interessos d'aquesta majoria, sinó, en el millor dels casos, interessos d'un grup reduït, quan no interessos directament comprats. No? I les escenes pornogràfiques que la corrupció a l'Estat o a Catalunya ens ha deixat, o els nivells també pornogràfics de frau fiscal permès, no? O fins i tot no perseguit, ens deixen aquesta, sobre la taula aquesta manca de voluntat precisament de regular i de controlar. I l'altre és el que deies, no? La incapacitat o la dificultat de regular instruments com el de un impost a la riquesa a nivell universal o a nivell o l'impost de les transaccions financeres, que també s'ha posat sobre la taula en altres ocasions. Jo crec que hem demostrat com a societats la capacitat infinita de resoldre els problemes tècnics que puguin suposar aquest tipus de nous instruments. És a dir, que per tant, per la via de la dificultat de gravar o d'articular aquests nous instruments tributaris, o jo crec que per aquí és només una excusa i que el principal problema és la manca de voluntat política. Mentre sigui rentable funcionar així, no hi ha al·licient per deixar-ho de fer. I ara no tenim un altre al·licient perquè no hi ha una altra contenció que la pròpia gent reclami, exigeixi i aturi aquest tipus de, no, d'activitats i aquest tipus d'actuacions. I l'única manera que tenim els ciutadans de fer-ho és sumar, és fer-ho entre tots, és fer-ho de forma general, és fer-ho de forma comuna, és fer-ho en xarxa i és tornar-nos a reapropiar d'unes institucions que sovint han estat o que estan segrestades. La segona pregunta també em toca a mi. Ai. Hola, jo me n'anaspa. Bueno, per ajudar a fer alguna pregunta. No? Insisteixo parla... que si no les faria jo. No, és que això és el que em temia. Vostè parla de que cal voluntat política, ara, i crec que té raó, però hi ha una qüestió, penso, més de fons, que és el discurs ideològic predominant que tothom s'acaba creient. Que durant molts anys, això a la postguerra europea, l'any dels gloriosos 30, el discurs predominant, un discurs progressista, diguem-ne, la socialdemocràcia va aconseguir convèncer no només als seus seguidors, entre cometes, sinó també a la democràcia cristiana i a la dreta en general, de que calia una certa redistribució que era millor per la pròpia... diguem, la sostenibilitat del sistema econòmic, un grau de justícia, un grau d'equitat, i tothom s'ho creia. Fins i tot, insisteixo, les classes o els discursos polítics més conservadors havien adoptat en part aquest discurs progressista. A partir dels 80 passa exactament el contrari. Una sèrie de think tanks dedica a pensar com canviar això, perquè hi havia gent a la que no li anava tan bé, no era la majoria, però tenia una certa influència, i a partir dels 80 comença a predominar aquest discurs neoliberal que acaba contaminant, si em permeten l'expressió, també a les esquerres. Quan el senyor Zapatero, cosa que tots recordem, vostè tinc la dedicació de no citar-lo, però jo el recordo molt bé, quan deia que baixar impostos des d'esquerres, que va escandalitzar molta esquerra d'aquest país, bueno, era perquè estava honestament contaminat, si em permeten l'expressió, d'aquesta ideologia que a tots nosaltres també ens ha afectat. No, el que es tracta no és de... veure si hi ha voluntat política al seu ciutadà, i això està molt bé i té molt sentit, però sinó que crec que el que caldria és veure com es pot fer per tornar a equilibrar una mica la balança, és a dir, tornar un discurs una mica més ponderat, més proper de la realitat, perquè jo recordo quan va començar la crisi hi havia gent que deia, bueno, ara s'ha quedat molt clar, això de la desregulació està molt clar que no funciona, és una de les causes de la crisi, no només, però una de les causes de la crisi, la causa profunda és el discurs ultraliberal, el creixement a crèdit, l'estat del benestar de crèdit, la deslegitimació de l'impost, etcètera, etcètera, però en aquell moment es pensava, el 2009-2010, que això tornaria a reequilibrar-se perquè tothom se n'adonaria
que la crisi havia estat causada per aquest tipus de posicions. Han passat 4 o 5 anys, no s'ha rectificat, les desigualtats s'han augmentat i el discurs no ha canviat. Ara, darrerament hi ha institucions tan significatives com els fons monetaris, l'OCDE, i tot recentment el Credit Suisse. Està molt bé tenir Credit Suisse de la seva banda, però vostès deu ser genial. Comencen a dir que això de la desigualtat potser no és tan funcional i caldria corregir-ho. La pregunta anava, si pensa que això és més o menys raonable, què es podria fer per començar a treballar per canviar el discurs predominant i anar amb un discurs més equilibrat, insisteixo, més proper, no només a la justícia, sinó també a la veritat. Gràcies. Si sabés com ho puc fer perquè el discurs que de justícia social fos, no, que venim defensant des de fa dècades, fos predominant, us ben asseguro que ho hagués fet. Per tant, és evident que alguna cosa ens falla, no? O que algun element ens falta per convertir-lo en predominant. Sí que crec, per contra, que és veritat, no? En l'anàlisi que feies, que, per exemple, al principi de la crisi, el govern francès, no? Tots recordem aquelles paraules de Sarkozy dient que aquesta crisi el que portaria és a refundar el capitalisme sobre noves bases, no? I que, per tant, hi hauria d'haver aquest reequilibri cap a més... no? Menys desigualtat o més control i més regulació, i la realitat ha estat precisament el contrari, no? Que l'obsecació obstinada europea que s'ha tenit en totes les nostres societats de donar una única resposta a la situació de crisi, no? Que és aquesta retirada de lo públic i d'anar esperant, no? Que a base d'anar insuflant diner barat això recobri... a les entitats financeres especialment, doncs recobri una certa activitat econòmica. I això és evident que ja s'ha demostrat fracassat, que a més porta, no, tota aquesta càrrega de patiment i que a més no ens permet ni tan sols, per molt optimisme que el govern espanyol vulgui insuflar a les xifres, cap mena d'insinuació de cap recuperació. Probablement el que hem de fer és obrir una mica el ventall també a nivell mundial. No? A Europa hem funcionat, abans ho dèiem també, funcionàvem com una bombolla a nivell mundial en aquests termes de benestar i de funcionament. Per moltes raons, no? Que ara no venen al cas, però funcionàvem d'una forma molt aïllada i molt diferents a societats arreu del món molt més desiguals, alguna per empobrides, no? I altres perquè el seu model social, especialment, no, el nord-americà, molt més desiguals per principi, no, amb una concepció molt diferent de la que a nivell europeu teníem. Avui hem perdut aquesta batalla a nivell europeu, no? A nivell ideològic, no és aquesta la nostra bandera. Ho està sent en altres llocs, no? I cal veure el que està passant a països com Uruguai, com Ecuador, com a Bolívia, a vegades amb discursos o amb missatges o amb terminologia que per nosaltres és sorprenent, no? O aliena a la nostra tradició política o a la nostra manera de fer, però que en canvi il·lustren perfectament que sí que hi ha marge i capacitat de canviar el discurs i que ens ho ensenyen en què, no sé si és aquesta la fórmula, jo crec que sí, que ens ensenyen que el truco, no? Per canviar aquesta hegemonia és una fortíssima aliança social, política i ciutadana. Quan la majoria de la ciutadania s'uneix en projectes socials i polítics transversals, oberts, diferents en la seva composició, però que representen a la majoria, no? Els interessos de la majoria de la gent, i aconsegueixen amb aquestes majories i amb aquestes aliances, no? Ciutadana, social i política, reapropiar-se del poder institucional com a mínim, i tenen la gosadia des d'aquest poder institucional de plantar cara a mercats, a grans empreses, a fons financers, no? A capitals estrangers, i tenen capacitat d'imposar-s'hi, de negociar, de pactar i de transformar i de que això reverteixi les seves societats, les coses canvien i a més aconsegueixen que l'acompanyament de la ciutadania sigui permanent i constant, no? I no es retiri perquè hi ha un rendiment, no? I perquè hi ha una devolució d'aquest esforç ciutadà, hi ha una devolució en termes de benestar, de reducció de les desigualtats i per tant demostren que són eficaços,
ideològics. Jo crec que aquí potser hauríem d'aprendre, com a mínim des de les esquerres, com a mínim des de projectes polítics com el nostre, precisament que és això, és acumulació de forces, és ser més i tenir capacitat de que el discurs aleshores no només arribi, sinó que a més arribi a la gent en termes de millora del seu benestar. Potser no sempre ho hem fet igual de bé, però ara alguns tenim, no, en el nostre projecte polític precisament l'objectiu d'aquesta confluència de forces entre els que compartim un diagnòstic per poder buscar les solucions plegats. Teresa Crespo. Hola, Teresa. Dolors, he estat escoltant-te i quan parlaves de la llei de mínims m'he quedat una mica curta, no?, de saber més de la llei, sobretot perquè jo el que veig actualment és que en una situació de crisi s'ha passat de fer polítiques socials a fer polítiques pal·liatives. I el que estem fent ara és pues, bancs d'aliments, beques, i continuem fent petits arreglos o petits, diguem, resoldre situacions puntuals. Crec que així no arreglem la situació de les persones, i perquè no les entenem i no les veiem com a ciutadanes de ple dret, sinó com persones que necessiten menjar. Jo crec que els partits d'esquerra heu de fer, i ho esteu fent, però us ho demanaria, que féssiu molt més èmfasi en aquests drets de la ciutadania, i que jo crec que s'ha d'acabar de fer aquestes petites mesures, que són molt importants, però apuntar a una acció que és molt més de política social, de benestar, que és una llei que garanteixi aquests mínims vitals. Jo no sé, i és una curiositat que aprofito per preguntar-te, perquè em sembla que vau calcular què representava pressupostàriament iniciar aquesta llei de mínims vitals. Si traguéssim moltes de les ajudes que hi ha i ho unifiquéssim amb una sola i se'ls donés com un dret de ciutadania, potser ens costaria quasi el mateix, i canviaria molt aquesta visió de polítiques, que no són tal polítiques, que sinó són ajudes. Jo recordo un dia amb en Salvador que parlàvem i deia, que ara avui l'he recordat perquè a vegades l'havia trobat aquí, i dèiem que el Banc d'Aliments era el fracàs més gran de les polítiques socials. I en aquest sentit jo us demanaria que anéssiu per aquesta línia. Has parlat de tot el tema fiscal, que tu saps que com a Plataforma Zero hem estat, la Pobresa Zero, hem estat fent èmfasi i fent, diguem, fem un clam per una fiscalitat nova, però jo diria que no has parlat gaire, i una altra cosa és tot el tema frau, la citat, però jo crec que és l'hora de començar a perseguir el que és l'evasió fiscal, el frau fiscal, perquè aquest 20-25% o el que sigui ens resoldria el problema de la renda mínima i molts altres problemes. Gràcies. Us haig de confessar que a les dues pàgines de política redistributiva i mesures fiscals que duia me les he saltat perquè creia que... que m'allargava, i perquè creia que a més precisament, no, teníem oportunitat també en altres ocasions de poder parlar d'instruments fiscals, no? Perquè entre altres coses el manifest que vosaltres heu presentat, no, des de Pobresa Zero, que bona part de les organitzacions en formeu part, que nosaltres hem acollit, perquè hem presentat en diverses ocasions com a grup parlamentari quan s'han debatut els pressupostos en el Parlament aquest paquet de mesures fiscals. Els darrers pressupostos, el paquet de mesures que nosaltres proposàvem més o menys incorporava o permetia ingressar més de 2.000 milions a la Generalitat. Era un llistat de mesures que van des de l'eliminació d'alguns dels beneficis fiscals que encara existeixen, doncs, no, de manera molt, molt quirúrgica anàvem a buscar, no, alguns d'aquests beneficis, fins i tot en el tram autonòmic, la reforma de l'impost de successions, la rebaixa del mínim exempt en l'impost del patrimoni, l'impost de les grans fortunes promès l'any 2010, si no recordo
en el, si no recordo malament, en el propi Parlament i que no ha arribat mai. Evidentment, l'eliminació dels beneficis fiscals que el Parlament acaba d'aprovar, per exemple, pels casinos, o la introducció de nous, de noves mesures fiscals, especialment de caràcter verd, no? Tot el que és el paquet de fiscalitat verda i la persecució del frau fiscal. Tot plegat, no? Ens donava, no? Ens permetia fer aflorar més d'aquests 2.000 milions. Jo coincideixo amb tu, és a dir, la principal, ho he dit, la principal eina de lluita contra la pobresa o la desigualtat és la política fiscal, és la més eficaç. Després, en termes d'inversió social, no? En termes de despesa i de polítiques, podem triar quins són els millors instruments o els més adequats en cada moment. I nosaltres plantegem la llei del mínim vital com un instrument gairebé de pla de xoc. És evident que no és un element ni de transformació, sinó per evitar, no, situacions de molta degradació o per evitar situacions de molta degradació personal. I per això agafen el que és el bàsic, no? És l'habitatge, és els subministraments en aquest habitatge, és l'alimentació i és una renda garantida, és a dir, uns mínims recursos que no depenguin, que no estiguin condicionats. La quantificació memòria econòmica més o menys del que nosaltres havíem calculat coincideix precisament amb aquests ingressos, una mica més dels 2.000 milions d'euros, tenint en compte que el gruix d'aquesta llei del mínim vital és la pròpia renda garantida i que la resta de potes, per dir-ho així, la d'habitatge té molt a veure amb el que ja existeix, que és l'habitatge que avui és de les entitats financeres rescatades i que per tant es tracta de posar a disposició, no, de les necessitats socials un parc d'habitatge que avui ja existeix, no cal fer, està buit i a més en bona mesura s'està degradant, que pel que fa a l'alimentació és qüestió d'incorporar-ho en una llei com a dret, no, i per tant a la cartera de la llei de drets socials, i que pel que feia als subministraments ja en bona mesura és de les pròpies empreses les que han d'assumir, no, el cost del que suposen aquests impagaments a partir, doncs, de les pròpies, no, d'una tarificació social, a partir d'un control del preu de les seves tarifes, de, no, i d'invertir part del benefici en aquestes circumstàncies. Per tant, insisteixo, pot ser aquest instrument, que és el que nosaltres posem a sobre la taula, poden ser-ne d'altres, però el més important, no, és també que aquests són mesures, si vols, de xoc. I la mesura de fons és evident que és la política redistributiva, que vol, no, la política fiscal, que vol voluntat política i que avui no hi ha voluntat política perquè tingui instruments diferents i perquè tingui més capacitat de redistribució. I després, a més llarg terme encara, no, tot el que fèiem referència abans, no, que té a veure amb canvis més profunds i una transformació més radical de la nostra manera de funcionar com a societat. Jo, perdona, no sé si el pessimisme és reaccionari, però sóc una mica pessimista. Arran de la intervenció que hi ha hagut aquí fa un moment, em recordava un llibre del Galbraith fa molts anys, que és un altre senyor del sistema. Jo només cito autoritats del sistema, però autoritats educades i amb certa preocupació social. Que tenia un llibre sobre els descontents i advertia al capital i a les societats, diguem, occidentals, que era un perill tenir tants descontents, perquè tard o d'hora potser se sublevarien i hi hauria revoltes urbanes. Ell analitzava molt el tema urbà i la sublevació urbana. Em dóna la sensació que no els hi fa por, que no els hi ha fet por al capital més ferotge i salvatge aquesta situació, i que estem en un marc on el capital no té por. I llavors, quin capital? El capital més salvatge. Aleshores, quin és el factor d'introduir por com a correctiu, no per grans canvis socials, sinó com a correctiu de les polítiques més dramàtiques i més empobridores socialment? Ens hem passat bona part dels darrers mesos, no? Especialment quan parlàvem amb... quan afrontàvem campanyes electorals o quan parlàvem, no, de la situació econòmica, explicant, no, i alguns ho heu dit al meu costat, que el que ens cal en aquesta situació és que la por canviï de costat, no? Que lliga amb el que diu ara el Tomàs, i és que
l'incentiu que dèiem abans que han de tenir els mercats per seure, no? Per tenir el senyor mercat assegut a davant i dir-li, escolta, les coses han de canviar, anem a controlar-ho, és que tingui una mica de por, si no, no seu. No? I les diferents maneres de fer por que tenim, no? Col·lectivament, tenen expressions diferents. Un és evident reapropiar-nos del poder polític, no? I de les institucions. Aquesta, com a mínim, és la clàssica, però encara està per demostrar que no funcioni. És tenir poder a les institucions per tenir una incidència, una capacitat de transformar, d'incidir, de controlar, de no desregular, no? De tenir capacitat d'aturar, com a mínim. És clàssica, però, com deia, només que girem, no? Cap al que passa a Amèrica Llatina o a Centroamèrica, es demostra encara eficaç. N'hi ha un altre que és en termes de la vida quotidiana, que és el poder individual que tenim com a compradors, com a usuaris, com a internautes, clients, compradors de serveis varis o productes varis. I en altres circumstàncies i en altres moments s'ha demostrat, per exemple, la capacitat que té, doncs, fer campanyes, no? Contra empreses determinades perquè el seu tipus de treball, no? O el seu producte s'elabora, doncs, a base de treball infantil o a base d'explotació laboral en països del tercer món, o etcètera. La capacitat d'incidència que té això i de por que té això, el boicot, és un instrument enorme per fer por quan parlem en termes, no? De compra-venda, guany i benefici, i aquest probablement el tenim poc explotat darrerament, no? I alguns molt explotat, per cert, però en tot cas nosaltres com a societat, com a col·lectiu, com a usuari, no? És un dels termes, evidentment, per fer por, no? I que ens donen capacitat d'incidència com a ciutadania. L'altre és com ho fem per posar-nos d'acord, com ho fem per estar motivats per prendre aquest tipus de decisions. No? I abans la Teresa parlava, no, del que suposen instruments, i abans la Núria, que em sembla que ara ha marxat, també m'ho deia, no? I a vegades aquests instruments pal·liatius el que fan precisament a vegades és retenir la motivació per prendre mesures més dràstiques, no? Per ser més contundents com a ciutadans a l'hora d'exigir. Jo, de totes maneres, també sóc de les que no em crec que quan pitjor millor. Alguna vegada m'ho he sentit dir, no? I alguna vegada m'han dit, escolta, quan pitjor millor, perquè com pitjor està la gent o com pitjor són les condicions, aleshores la gent té més capacitat de rebel·lar-se, i no m'ho crec. I malauradament em sembla que la realitat ens demostra que no és així, no? Que la vulnerabilitat econòmica acaba convertir-te també, no? En vulnerable social i com a ciutadà, i que en canvi és més fàcil revoltar-te, reaccionar, respondre i empoderar-te quan tens un mínim garantit, quan tens, no? Un mínim benestar assegurat, quan tens uns instruments d'incidència política, de participació i socials assegurats i que no et fan patir que si vas a una manifestació t'acabaran detenint o t'acabaran, no? Condemnant fins i tot. Per tant, jo allò del quan pitjor millor, que és veritat que alguns defensen, en sóc una ferma opositora. Molt bé, no hi ha més. Ah, ja. Sí, Òscar Mateos, de la Facultat d'Educació Social i Treball Social. Simplement compartir el relat una mica que has fet, que em sembla molt interessant i diguem que posa, jo crec, les bases una mica del relat que s'està construint col·lectivament, i també apuntar la fiscalitat com un dels temes claus. No? El que volia preguntar-te és sobre un problema que crec que és molt de fons, que interpel·la l'esquerra directament i que no sé fins a quin punt de magnitud s'està prenent en consideració, que és, en un context de globalització, parlar de fiscalitat té tot el sentit del món, però tenint en compte la crisi de l'Estat, de l'Estat-nació monumental que hi ha, és a dir, tindria més sentit parlar en termes de la fiscalitat com una solució claríssima i de correlació de forces i de reapropiació de les institucions. Potser fa una dècada, dues dècades, però en el context actual, on hi ha un canvi també d'actors, de coordenades, on tot plegat les bases inclús del treball estan mutant, la crisi de l'Estat-nació és tan descomunal que planteja un gran interrogant.
a partir de quin instrument o de quin actor es fa tot això del nou contracte social i a partir de quin actor d'alguna manera recomposem unes regles de joc que beneficien el conjunt de la societat. No? I a vegades em dona la sensació que potser des de l'esquerra es continua insistint en el paper de l'Estat com el garant d'unes regles del joc que potser ja estaria bé que fos així, és un tema de discussió, però el problema és que hi ha unes condicions potser objectives que diuen que potser ja no pot ser així, perquè tot plegat ha canviat. No sé com ho veus i bueno, què en penses de tot plegat. Gràcies. Jo crec que no és incompatible, no? Reivindicar que els ajuntaments tenen marge, no? Perquè en la seva mesura apliquin, no? Quan tenen instruments com l'IBI, una fiscalitat justa, no és incompatible amb exigir-ho també a nivell nacional, a Catalunya o a l'Estat, i alhora incorporar i reclamar que ens calen instruments a escala europea i internacional. No en deixaria cap. No? És veritat que no es pot només combatre des de la proximitat, és veritat que no es pot només apel·lar, no?, una política fiscal redistributiva a escala nacional o a escala estatal, veient els marges també, no?, que els propis estats tenen avui, però no puc deixar, no?, de reclamar-ho quan veig encara les diferències que entre els propis estats europeus existeixen a nivell de política fiscal. Per tant, insistir per baix i insistir també perquè el marc regulador europeu no sigui el que és ara, però tampoc ens en sortim, és a dir, la voluntat o l'objectiu de que la Unió Europea tingui una pròpia política fiscal que, no?, que homogeneïtzi, no?, o que estableixi de forma homogènia l'esforç fiscal que fan els europeus en termes generals i per tant la capacitat, no?, també dels estats de rendir comptes i de prestar serveis en els seus ciutadans i per tant tendir aquesta igualtat, no homogènia però sí una certa igualtat a la renda, és una ambició que hauria d'haver passat per davant d'algunes de les polítiques europees que tenim, però, no? Però continua sent un objectiu que no està sobre de la taula en absolut, no? I amb tot, no? Jo sí que volia acabar no sé si contradint, però en tot cas complementant el que deia el Tomàs, no sé si el pessimisme és reaccionari, però sé perfectament que no es pot ser d'esquerres i ser pessimista i que allò de l'optimisme de la voluntat avui és més necessari que mai i que per tant, bé, malgrat, no?, enfrontar-nos amb dificultats reals i amb dificultats imaginades des del punt de vista, no?, de les eines que tenim i dels instruments que tenim de transformació, jo continuo sent tremendament optimista, no?, perquè bé, el que vosaltres, per posar un exemple aquí molt proper, no?, el que vosaltres representeu significa també una pulsió que és real a la nostra societat i que és el compromís amb el que tens al costat. I això té una energia i una força que ha trobat sempre al llarg de la història la manera d'emergir i de fluir. I avui estic convençuda que també ho trobarà per molt, no?, que el senyor Mercat no aconseguim seure-la davant de la taula, però el trobarem. Bé, moltes merci. Gràcies. Jo crec que és l'hora d'acabar. Algunes discretes decepcions també ens ho indiquen. Agrair a vosaltres l'assistència, al presentador, la seva intervenció i, òbviament, a la ponent, que si ha demostrat algun dubte ha estat estrictament terminològic sobre l'ús del concepte pestanya, però que en altres aspectes ha estat molt clara, contundent i optimista. Moltes gràcies a tots i fins una altra.